collons! Estàs bé? Estàs bé? Ui, tens una mierda! Hòstia! Aigua! Hola, us passa alguna cosa? Sí, aigua, necessitem aigua! Sí, aquí teniu. Bueno, ens anem, Us la podem quedar, no passa res. Gràcies! Total, soc company. Et pillaré! Ai, jo? Una pedra per ti. T'has parat a pensar mai quantes vegades parpellegem en un any? Doncs no, la veritat. Sí, va estar bastant bé, la veritat. Sí, però al final... Ja, això és el que menys em va agradar. És que va quedar molt Tallat, sí. Bueno, però va estar bé igualment. Ja. Suposo que la donaran als següents anys. Jo la vull anar a veure. Hola, com esteu? Bé. Ah, una cosa, com ha quedat lo de la pregunta matemàtica? Ah, sí, ara t'expliquem. Ah, sí, vam quedar que parpellegem en un any 1.971 vegades. I això és tot. Ah.